tampoco me Calaceit ha acollit el primer festival Matarranya Jazz, una proposta artística que s'ha traduït en 5 concerts d'alçada i més de 500 espectadors repartits en 3 dies per gaudir del jazz i el Dixie. És que no tinc paraules, perquè tanta gent amb una qualitat musical impressionant, aquest espai, és un espectacle per si mateix, el poble, la gent que ve i la música que estem sentint és una cosa al·lucinant, no tinc paraules. El festival va obrir amb Joe Juanós Quintet, de les Terres de l'Ebre, en un escenari al qual també va pujar el bateria local Santi Colomé, amb el grup Maria Esteban Quintet, o la Dixieland Blues Band, de Saragossa. Hem portat el jazz del gueto al centre d'un poble petit del Matarranya i l'hem tret del sud dels Estats Units, de la música africana, de la música dels esclaus, de la música quan es va confluir amb les arrels caribenyes i cubanes i està aquí, plena i rodejada d'oliveres i d'amelers. La proposta, acompanyada d'una exposició fotogràfica, neix de la petita empresa Matarranya Art i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Calaceit i de la comarca del Matarranya. El projecte, al qual s'han afegit diferents empreses i firmes de Calaceit, pretén tindre continuïtat en el temps i repetir el 2025.